Unes 300 persones s'han aplegat aquesta vigília de la Diada per commemorar el tricentenari de la derrota catalana enfront les tropes de Felip V. Al sopar a la plaça Sant Corneli l'ha seguit l'actuació de Saltamarges. Som la cançó que mai s'acaba. Som el combat contra l'oblit. Sent la flama. Som la lluita que hem compartit. A més, durant els parlaments polítics, hi ha intervingut el portaveu de Sortu, Fernando Barrena. Un cop finalitzats, ha començat la marxa de torxes, encapçalada per les colles de cultura popular de la vila. Els Diables i els Bastoners, junt als Gegants i els Trabucaires, han marcat el camí a la processó de torxes caminant als carrers de Cardedeu. Creiem que la cultura és una mostra més de l'expressió d'un poble, de la seva identitat, i llavors la cultura popular forma part intrínseca de la nostra identitat, i llavors des dels Bastoners, els Gegants, els Trabucaires, és com una cosa que ens ajuda a afirmar-nos. Pensem que és un acte en el qual hem de formar-hi part i ser-hi per aportar el nostre granet de sorra. Nosaltres fa ben bé 4 anys mínim que participem a la marxa de torxes i sempre que hem pogut hi hem donat el nostre suport. Un cop finalitzada la marxa al monument 11 de setembre, la commemoració ha continuat amb un recital poètic i pilars castellers. Som Borregos de Cardedeu, una colla que ja feia molts anys que havia existit i des del 2008 havíem fet aquest acte, i som castellers, doncs, de Granollers, hi ha també alguna gent de Mataró, però sobretot residents de Cardedeu, que tenim ganes, doncs, de participar un any més en aquesta marxa de torxes. A Cardedeu es celebren regularment actes durant la vigília de l'11 de setembre des de l'any 2005.